A presidente del Consejo, señor Ferri, Cindy del Grupo Compromís, para formular la pregunta al presidente del Consejo. Escoltaremos al señor Ferri. Como usted vulga, señoría. Muchas gracias, señor presidente. Señor presidente, hoy desde Compromís volem saber quina és la valoració del Consell davant la falta de concreció dels compromisos del president del govern d'Espanya respecte als interessos valencians, dels valencians i les valencianes. Alguns poden pensar que ja estan així els pesalls de Compromís preguntant pel de sempre, per l'agenda valenciana, sobre inversions dignes o finançament just. Podem ser pesats, hi ha molta honra, però el que no som el grup parlamentari de Compromís i, des de luego, allò que no ens considerem de ninguna de les maneres és el que va dir el senyor Echavarri, exalcalde d'Alacant, un lastre. Si el senyor Echavarri preferia que en aquests sellons blaus estiguera sentat Toni Cantó en lloc de Mònica Oltra, és el seu problema, no és el nostre, nosaltres ho tenim clar. Llarga vida al botànic, no em cansaré de dir-ho, llarga vida al botànic. Però bé, com li deia, avui volem conèixer la valoració del Consell sobre la falta de concreció en el tema de les inversions, el finançament o el reconeixement del deute històric. No es tracta d'un tema de partit, ni tan sols es tracta d'un tema del pacte del botànic ni dels partits del botànic. Estem davant d'un autèntic tema de país que ens afecta a tots i a totes, perquè d'aquest tema, quan parlem d'aquest tema, estem parlant de la nostra qualitat de vida. Per això hem arribat a grans consensos en aquestes Corts, per això s'han sumat centenars d'ajuntaments valencians, els sindicats, l'empresariat, les entitats cíviques, les universitats i un llarg, etc. Amb aquest consens i amb les resolucions d'aquesta cambra va arribar el dia 3 d'octubre i la seva reunió amb el president del govern d'Espanya. Realment varen rebre algunes bones notícies en la seva compareixença, en la de vostè, com ara el compromís d'invertir un mínim del 10% en la nostra terra. Els valencians i les valencianes representem el 10,6% de la població. En aquestes Corts hem aprovat resolucions que demanen entre un 13 i un 14, però és un bon inici, el 10%. La nostra decepció va vindre després amb la comunicació que es va fer des de Moncloa, que no concretava cap dels compromisos. Alguns pensaven que seria el 9 d'octubre, quan el president del govern espanyol aprofitaria per a concretar xifres exactes dels seus compromisos. Això esperaven tots i totes en el discurs que va oferir el senyor Sánchez en el Palau de la Generalitat. Tant vostè com la vicepresidenta Oltra sí que van fer el que tocava, van fer un discurs reivindicatiu. Però quan va arribar el torn de Sánchez, novament, varen rebre bones paraules, varen rebre promeses de diàleg, però cap concreció respecte a les mesures per acabar amb la discriminació que patim els valencians i les valencianes. I algú pot pensar que és normal, que s'està estudiant, que no es poden anunciar xifres, però clar, este govern espanyol ja s'ha compromès a pujar la subvenció del transport metropolità de Barcelona a 150 milions d'euros. A quan es compromet amb el transport metropolità de València? Este govern espanyol ja s'ha compromès amb el 19% d'inversions a Catalunya signat amb una declaració formal a Barcelona. A quan es compromet a invertir en el País Valencià? Este govern central ha detallat els 2.000 milions que rebrà Andalusia, 1.000 milions d'euros més dels previstos inicialment. A quan es compromet amb els valencians i les valencianes? Mire, el problema és que mentre altres reben xifres, els valencians i els valencians només rebem lletres. Que quede clar que des de Compromís no dubtem de la bona predisposició del govern, d'este govern, perquè després de l'autèntica marginació pressupostera que vam patir amb Rajoy i amb els pressupostos de PP i Ciudadanos, tenim esperança amb este govern. Però amb bones intencions no es millora la vida dels valencians i les valencianes. Amb promeses de diàleg no s'acaba amb dècades de discriminació cap als valencians. Necessitem compromisos concrets. Perquè parlar d'inversions en el corredor mediterrani és parlar del futur de la Ford, de les nostres xicotetes i mitjanes empreses exportadores. Parlar d'inversions és parlar de les nostres rodalies i de salvar vides alliberant l'autopista com s'ha fet a Catalunya. Parlar dels 1.350 milions d'euros és parlar d'acabar amb els barracons o amb les llistes d'espera. Necessitem concreció, però sobretot necessitem avanços. Senyor president, ara comencen les negociacions dels pressupostos generals de l'Estat amb altres grups. Nosaltres, des de Compromís, ja hem mostrat la nostra predisposició a negociar i a millorar-los, però, com li deia, és una qüestió de país. Som 33 diputats i diputades valencians i valencianes. Som 15 diputats i diputades del Pacte del Botànic. 15 diputats i diputades per a treballar per uns pressupostos d'esquerres. Sí. Perquè consagrar la discriminació al nostre país
no es valencianista, pero tampoc és d'esquerres. Les esquerres han defensat sempre la igualtat, un principi que s'està vulnerant dia i dia també amb els valencians i les valencianes. Per això, quan arriba el moment de negociar, esperem comptar amb totes les complicitats. No volem quedar-nos soles defensant un tracte just per als valencians i les valencianes, perquè no reclamem ser més que ningú. Reclamem ser igual que la resta, ni més ni menys. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Ferri. Li contestarà el president del Consell.